Bona vesprada. El ponent es porta de cap a l'hora de fer previsions. Avui esperàvem més sol, vent de ponent i temperatures més altes, però l'oratge no acaba d'espavilar-se en tot el dia, els núvols han sigut més abundants del que estava previst i les temperatures, en comptes de pujar, han baixat respecte a les d'ahir. Veurem a les imatges del satèl·lit de Meteosat com els núvols han estat presents pràcticament des de primera hora del matí. De matí eren més abundants en punts de la costa, després el vent de ponent s'ha espentat cap a la mar, però el cel ha quedat en una teranyina de núvols mitjans i alts que ha impedit que les temperatures pogueren pujar més. Ara bé, a diferència d'ahir, que tinguérem algun ruixat de caràcter dèbil, avui fins ara els núvols han sigut totalment inofensius. Podia encara, abans de que acabi el dia, caure alguna goteta a les zones de més al nord de la comunitat. Les temperatures màximes d'avui en punts de la costa, del centre, sud de Castelló, bona part de la província de València, sobretot zones una miqueta més endins i sobretot les zones de litoral i peritoral d'Alacant, les temperatures han arribat als 15, 16 o 10 graus. A les comarques més centrals i en punts del litoral nord de Castelló, temperatures entre els 10 i els 12 graus, i les temperatures més baixes s'han registrat en les zones més interiors, a la comarca d'Esports, Tines de Benifassà, al Millars, al Calatent, al Palància, a Ademús o també a la Plana d'Utiel Requena, on han quedat entre 6, 7, 8 o 9 graus. Demà torna a bufar ponent, torna a bufar amb certa intensitat, no estarà bufant de forma continuada durant tot el dia, però tindrà ratxes moderades o fortes a la major part de la comunitat, amb pas de núvols més abundants en punts de l'interior. Les temperatures mínimes no patiran massa canvis i les temperatures màximes, de nou en funció de que faci més o menys sol, pujaran o baixaran lleugerament. Sembla que baixaran sobretot a les zones del nord de l'interior i que es mantindran sense massa canvis en punts de la costa o a les comarques més centrals. Les temperatures nocturnes, de nou, només tindrem alguna gelada puntual en zones del nord i de l'interior. En punts de la costa, de nou, temperatures que no baixaran en tota la nit, des 10, des 11 o des 12 graus en punts del litoral de València i d'Alacant, i a les comarques més centrals temperatures una miqueta més fresquetes que les d'avui, especialment durant el dia. De cara als següents dies, els últims dies, les últimes hores del mes de gener continuaran marcades per aquest vent molest, pesat, insistent de mestral i de ponent. Dijous, de nou, podria fer pujar les temperatures. La matinada de dijous a divendres fins i tot podria deixar algun ruixat de caràcter dèbil a les zones de més al nord. Divendres, un dia de nou amb vents de ponent, amb pas de núvols per donar la benvinguda al mes de febrer, i dissabte sembla que girar una miqueta més a mestral, una miqueta més al nord, faria baixar les temperatures, i tot pareix indicar que de cara a últims de cada setmana, diumenge, el vent per fi bufaria una miqueta més fluix.